Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya Lliure. És una producció de KA Radio. La llibertat d'expressió és dir-li a la gent el que no vol sentir. George Orwell. Bona tarda, sóc en David Reventós. Aquest és el capítol 27 de Radio Adrian. Com sempre, gràcies a KA Radio de la Cheryl Scott per oferir-nos l'oportunitat de fer el que Catalunya no es pot fer. És simptomàtic i demostratiu de la dictadura criminal que és el processisme, que una persona que ha patit repressió i que ha fet una vaga de fam i ha sofert segrest i tortura química, que porta amb aquest 27 programes fets des d'Escòcia, que ha sortit diverses vegades a Truth Frequency Radio, no pugui explicar que el procés d'independència a Catalunya és un engany i que no pugui explicar les coses que ha sofert pel gran crim de ser independentista a Catalunya avui en dia. Per tant, gràcies a KA Radio. Avui, aquest programa és un homenatge al poble de Catalunya, en concret a l'independentisme de base a Catalunya. I per això hem triat George Orwell, perquè no només perquè és l'autor d'Animal Farm, que demostra com les bones idees poden acabar fatal en aquell meravellós llibre, o de 1984, del que parlem sovint aquí, perquè ens trobem en una situació de control absolut de la situació, de la societat, on un dia ens diuen blanc i l'altre dia ens diuen negre, i com que no tenim cap mitjà de comunicació, ni a Catalunya ni al món, que digui la veritat, tot i que estem treballant des de la resistència per solucionar això, doncs ens poden manipular, espiar el pensament, torturar amb allò que més por ens fa i, en resum, viure en un control absolut de la societat, com és avui en dia Catalunya o el món. Però sobretot avui és perquè és l'autor d'Homenatge a Catalunya i és el que volem que aquest programa sigui. Massa sovint ens toca parlar, i avui també ho farem, dels dolents de la pel·lícula. Dolents perquè són dolents i pel·lícula perquè és una pel·lícula, però avui volem que aquest programa vagi dedicat a la bona gent del nostre país que està il·lusionada amb la independència de Catalunya i que ara està desorientada, trista, perduda, desanimada. Nosaltres som la resistència independentista catalana. Aquesta és la nostra ràdio. Nosaltres tornarem la il·lusió al nostre poble, ens organitzarem i declararem la independència tan aviat quan serem prous per a poder-ho fer. Però aquest programa és per tots vosaltres. També parlarem avui dels 4 anys des que es va fer la pregunta trampa aquella del procés participatiu del 9N, i ara que fa 4 anys, aquell fet que va ser motiu determinant en què es posés en marxa la resistència independentista catalana, no podíem no fer-ne esment en aquest programa. També parlarem de l'espoli de les obres de Vilanova de Sixena, que estaven al Museu Diocesà de Lleida i que amb nocturnitat i traïdoria han estat expoliades vilment en ús de l'article 155. Com sempre, en parlarem per això amb un enfocament diferent que no sentireu enlloc més. També seguirem parlant de com la resistència farà la independència, perquè si no ho fem nosaltres no ho farà ningú més, perquè tothom altre que coneixeu està posat per fer de paisatge i per no tenir-la. Parlarem breument del 21 de desembre, però sobretot el 22 de desembre. Repescaré una petita anècdota de Marc Serra Parés, Alfons López Tena i jo mateix sortint d'una conferència quan jo era tonto útil a Solidaritat Catalana per la Independència, allà el 2010, cosa que servirà per introduir el vídeo malèfic de Marc Serra respecte a les eleccions del 21 de desembre, que molts haureu vist, l'article d'Alfons López Tena que li ha fet Guillem Martínez, autor de La Gran Il·lusió, que és un llibre que vam comentar en aquest programa, i amb això també parlarem del llibre Les raons del CCN, aquesta clafolla buida, difunta, que un cop deixada la presidència pel seu fundador, ànima i esperit, Ramon Carné,
s'ha convertit en una eina al servei d'Espanya que es dedica només a fer informes, però no a fer pressió i no a fer res útil per a la independència. I després donarem resposta a dues preguntes, que és com farem la independència i què cal votar el 21 de desembre. Res més, això és Ràdio Adrià, la ràdio de la resistència, ens hi posem. Com diem, aquest programa és un homenatge al poble de Catalunya, un homenatge humil, perquè no tenim els mitjans ni els coneixements des d'aquest programa per fer-ho com caldria, però si es manté el que diem, incidint el que deia Orwell al principi, la llibertat d'expressió és dir a la gent el que no vol sentir. Ningú vol sentir que aquells que hem estimat, hem votat, la tele que veiem, els diaris que llegim, les organitzacions a les que dediquem temps i posem diners, que tot el que estimem treballa per l'enemic. Però això ja ho hem explicat en programes anteriors, i recomano, com sempre, mirar a sentir els 26 programes anteriors, perquè són un recull del procés que ningú altre ha fet a Catalunya, i no quedarà consciència històrica del que ha estat el procés, perquè res del que es publica fora de Radio Adrian té cap sentit històric. Només està publicat per distreure'ns i que no fem res útil a la independència. Però com deia, un amic també t'ha de dir el que necessita sentir, no el que vol sentir. El poble de Catalunya no vol sentir que hem estat traïts, però necessita sentir-ho. És inevitable que es descobrirà la traïció del processisme. És impossible. Com hem dit altres vegades, pots mentir algú tot el temps o pots mentir a tothom durant un període curt. Però és impossible mentir a tothom durant tot el temps. Per tant, d'aquí uns anys, si no ens en sortim la resistència, cosa que no serà perquè ens en sortirem, serà evident i universal la comprensió de que el procés va ser una estratègia espanyola per matar la independència. El que es tracta és que reaccionem a temps de poder impedir canviar la història i fer la independència. Imagineu què dur serà quan hi hagi mort la independència, segurament per referèndum Trump perdut, que és el que volen, d'aquí 10 anys tots tenir clar que hem estat enganyats, però que ja el nostre moment històric ha passat. Des de la resistència estem compromesos i determinats a impedir que això sigui així. I per tant, destaparem la veritat, aquella veritat que molts encara no voleu sentir, i declararem la independència. Però com dèiem, aquest programa és un homenatge. És un homenatge a gent que ja fa molt temps que no hi és, que ha plantat cara a primer Castella i després l'estat espanyol durant períodes molt durs, com sabeu, des de Felip V, 1714, el franquisme, períodes que ens han fet el que som, però períodes també que ens han delmat i que poden explicar per què una mentida tan òbvia com el procés no és percebuda directament com a tal per fins a l'últim català. Estem parlant de que quan es delma una societat i s'assassina part de les seves elites en quant a coratge o intel·ligència, quan la resta ha de fugir a l'exili o és empresonat o ha de viure sobre la por, sota la por constant, allò suposa un empobriment de la base genètica i una por que queda dintre de la psique col·lectiva d'un poble, i per això doncs ens hem de posar darrere dels que suposadament són els nostres, i això complica la comprensió de la veritat. Però aquí volem parlar no només d'aquelles persones que van aixecar-se després de l'11 de setembre del 1714, o els que ens van salvar els mots i la nació durant la llarga nit del franquisme en Franco, perquè com sabem que ho va deixar tot lligat i ben lligat, ara vivim el franquisme sense Franco. Però a tota aquella gent que seria massa breu i no seria prou honorable al lloc per fer un homenatge com cal, però si volem repescar i honorar les persones que han donat vida a aquest procés, que encara que aquest procés va ser del poble només des del 13 de setembre del 2009 amb la consulta d'Arenys de Munt i fins al 28 de novembre del 2010, on unes eleccions van matar reagrupament i van fer entrar al Parlament el projecte espanyol Solidaritat Catalana, encara que el procés real va durar un any, però el nostre poble porta ja 8 anys donant-ho tot i tenint un 10 sobre 10 per ser independents. La resistència ha nascut perquè aquesta lluita de milions de catalans per la independència de Catalunya no sigui en va. I els catalans lúcids, com diuen Ramon Carné,
ens organitzem. Ens organitzem i construïm la independència per fer-la possible. Aquest procés del poble que a partir de les atzagaiades i la mutilació, maltracte i humiliacions sortides a l'entorn de l'Estatut del 2006 ha aprovat en referèndum, és a dir, que ja hauríem de saber que referèndums i democràcia, referèndums a Espanya, són coses que no combinen massa bé. A partir d'allà, i fet des de persones a l'entorn de l'Ajuntament d'Arenys de Munt, que van plantar cara a tot, i tot vol dir també les cúpules de Convergència i Esquerra, que a dia d'avui els que escolteu aquest programa ja hauríeu de saber que són eines espanyoles per matar la independència, i que per tal es van posar de perfil davant d'aquella primera consulta feta per l'Ajuntament i per la gent d'Arenys de Munt. Però que quan ja van veure que era imparable van fer com han fet ja en altres moments del procés, per impedir que aquella consulta els deixés en ridícul com el que són, eines al servei d'Espanya, a última hora doncs es van haver de fer la foto i s'hi van haver de posar. Però allò va ser l'inici del procés del poble. I ho recordo perfectament. També recordo que hi havia espies de Vives i d'aquesta gent, perquè sempre estan per tot arreu fent veure que són catalans. Però recordo perfectament, perquè jo vaig anar aquell dia a Arenys de Munt, i que emocionant va ser anar passant pel centre mural, que era una mica el centre neuràlgic i de votacions. I quan va arribar aquell autobús de feixistes i quan la gent va respondre cantant, i va ser un dia on milers de catalans vam anar a Arenys de Munt. Per què? Perquè era el que tocava fer. Perquè els catalans sempre som i sempre serem a fer el que calgui fer per defensar la nostra nació, honorar els nostres morts i garantir un futur millor pels nostres fills, aquests fills que per primera vegada a la història de Catalunya estan havent d'emigrar, perquè l'espoli i el maltracte i la submissió a Espanya fa que el millor que el que pot donar Catalunya, que és el seu jovent preparat, hagi de buscar oportunitat a països lliures, perquè en una colònia no hi ha futur. Aquell inici de consultes que va ser en diverses onades i més de 550 municipis on milions de catalans vam poder per primera vegada votar per la independència. I recordo la il·lusió que amb la Laia, que era petita, i amb la meva exdona, que no era partidària de la independència, ella és holandesa i no té tant present, vam anar amb il·lusió a votar per la independència de Catalunya a Barcelona, devia ser l'11 d'abril del 2010. I ho vam fer com milions de catalans van sentir que havien de fer. Aquest poble nostre injustament tractat per líders que treballen pel nostre enemic. I va venir la manifestació del 2010, organitzada per Òmnium Cultural, l'Òmnium Cultural dirigit en aquell moment per Muriel Casals. La Muriel Casals, que va viure menys del que havia d'haver viscut, perquè va voler la independència de Catalunya, i quan vols la independència de Catalunya, Espanya no et pica els ditets, aquests van forts. I va venir aquella primera manifestació increïble d'un milió de persones organitzada per Òmnium, aquella guerra de les pancartes i qui havia d'anar, on el president Montilla va ser foragitat del cap de la manifestació, i vam fer aquella gran manifestació. Jo, humilment, com tanta gent més, hi vaig ser perquè el cor i el cap em deia que hi havia de ser. I com molts altres catalans, em vaig apuntar amb il·lusió a reagrupament, pensant que era una via, i realment la era, cap a la independència de Catalunya. I com milers de catalans, després em vaig equivocar i no vaig entendre que Solidaritat era un projecte espanyol, muntat per espies com Alfons López Tena, Marc Serra Parés, Anna Arquer, Oriol Bertran, Emili Valdero i tants altres, Fornes, Bayos, Jordi Sant Nicolàs, Espots, tota una caterva de gent que va constituir aquest projecte amb diners i organització espanyola per poder clonar i rebentar reagrupament. Però deixant a banda aquests traïdors i aquests enemics de Catalunya que encara segueixen fent mal, avui parlarem de dos d'ells, però volem lloar des d'aquí la il·lusió i l'esforç del que van ser Reagrupament i Solidaritat, dos projectes plens de boníssima gent i que l'esperit de les quals hem de retrobar a la resistència independentista catalana, que vol recollir la memòria del que va ser
Solidaritat Catalana, Reagrupament, també del que va ser les consultes, que van ser neutralitzades per l'Assemblea Nacional Catalana, també del que va ser el Cercle Català de Negocis, que avui és una clafolla que camina i que no guarda la memòria deguda al seu president fundador, Ramon Carné, avui destacat líder de la resistència independentista catalana. Doncs tot allò, aquelles manifestacions, a la del 2011 també humilment hi vaig ser, i aquell dia no érem tants, i després va venir la primera, la del 2012, i recordo amb il·lusió, perquè jo tinc encara, a Tela Laia i la guarda amb orgull, l'acreditació de servei d'ordre a la capçalera d'aquella manifestació. I vam fer el que havíem de fer. No sabíem en aquell moment que Carme Forcadell va trair la independència impedint que posessin setge al Parlament fins a que es declarés la independència. Però aquest tipus de coses és les que ningú ens diu. I algun dia algú ho haurà de dir. I van seguir les manifestacions. I el 2013 va ser un orgull, i ho recordo perquè ho vaig viure amb una família meravellosa, important per mi, de Castellà del Vallès, on recordo amb emoció la cadena catalana i on tots teníem una sensació històrica i d'estar a setmanes de la independència. Com així hauria estat si tinguéssim líders que volen la independència, el que passa és que els líders que tenim i els mitjans de comunicació que ells controlen i la societat catalana està manada per gent que treballa al servei d'Espanya per impedir la independència. Però aquell dia va ser meravellós i és nostre. Com havia estat meravellós també el concert per la llibertat al camp del Barça uns mesos abans. I allà vam ser també, perquè cada cop que ens criden hi som. A partir d'aquell moment sí que he de dir que vaig deixar d'anar a les manifestacions, perquè a finals del 2013 Artur Mas, envoltat de molts d'aquests que ara són herois, Marta Rovira, Oriol Junqueras, Turull, Rull, David Fernández, Arrufat, una foto de 12 traïdors, van aprovar una pregunta trampa doble, ara fa 4 anys, que deia si vol que Catalunya sigui un estat i en cas afirmatiu si vol que sigui un estat independent. Això que es va perpetrar el desembre del 2013, ara fa 4 anys, va impedir que poguéssim fer un referèndum que portés a la independència el 2014. I això és especialment greu perquè les enquestes en aquell moment ens donaven 40 punts d'avantatge. Era tan fàcil com fer un referèndum, guanyar-lo i declarar la independència. Però és clar, com que no treballen per nosaltres, van fer el contrari. I vam anar amb il·lusió, i recordo aquell dia, jo hi vaig anar amb l'Itziar González, una persona que algun dia, si ens explica tot el que sap, ens acostarà molt més a la independència. Recordo que la vaig conèixer aquell dia, i vam anar a votar el 9 de novembre, i recordo la gent de totes les edats, amb aquella emoció bestial de poder votar per la independència, i això és nostre, i això, aquella emoció, aquell sentiment, aquell compromís i aquella lluita és nostre, és de tots i de cada un de nosaltres, i això, per més traïdors que facin declaracions falses d'independència, que s'entreguin falsament, que s'escapin, que es preparin per separat en eleccions on haurien d'anar junts, que renunciïn a la unilateralitat, que ens diguin que no estaven preparats, que ens diguin que no es podien esperar la resposta espanyola. Per més que ens diguin tot això i ens menteixin, aquella emoció, aquella lluita, és nostra i no ens la prendran. I aquella lluita ens portarà a la independència més aviat que més tard. I per això estem aquí fent aquest programa i fent tot el que fem. I després d'allò, van seguir les manifestacions anuals demanant independència fins que ens ho van començar a canviar per democràcia i referèndum, perquè és clar, com ja estava previst que independents no en seríem, la pel·lícula ha de quadrar. I per això fins i tot fan mentir a Wikipedia dient que les eleccions les van guanyar els favorables al referèndum. O dir que vam declarar la independència durant 8 segons. O dir que el procés va començar el 2012, quan en realitat l'havia començat el poble el 2009. Contra tot això lluitem. I van venir les eleccions del 25 de setembre del 2015, i tot i saber que no servirien per res, també hi vaig anar a votar amb il·lusió, i mira, vaig votar Junts pel Sí, sabent que no serviria per res, però per forçar-los, perquè ells tenien un full de ruta que deia que en 18 mesos declararien la independència, cosa que jo sabia que no farien. Però no vaig fallar i vaig anar.
I no sabia en aquell moment, però vaig ser després, que les CUP van rebre telemàrqueting de l'espia espanyol Joan Vives i Soler Vicens, cosa que va permetre aquells 3 mesos de fer-nos patir. La falsa, la mentida de Joan Baños, repescada per Marc Serra aquesta setmana, de dir que no havíem guanyat, perquè no havíem guanyat amb vots, i va permetre aquella falsa empat a 1515 de l'Assemblea de les CUP per posar a dit l'infiltrat espanyol Carles Puigdemont, com expliquem en el capítol 3 de Radio Adrian. Igual que parlem de la Múria en el capítol 1, del que en van fer a mi el 2, de com van infiltrar Junqueras al 4, de l'espia espanyol Joan Vives i Soler Vicens al 5, de Podemos, l'invent del món per matar la democràcia en el 6, o d'Ada Colau, aquest invent artificial al 7, o de la farsa de Wikileaks al 8. 8 programes que, per entendre el món i Catalunya, són imprescindibles. I vaig anar, i vaig viure aquells mesos, i vaig viure la traïció, i vaig entendre que Puigdemont treballava per Espanya, però vam seguir avançant i vam seguir lluitant. I a l'1 d'octubre, amb aquell bé de Déu de gent que va anar a protegir els col·legis electorals i anar-hi a dormir des de les 5, i que estava allà gent de totes les edats plantant cara als energúmens de les forces d'ocupació, doncs vam anar a votar, perquè no hi havia altra opció. Perquè encara que sàpigues, i vam anunciar que aquell referèndum no serviria per res, com no ha servit per res, només ha servit perquè ens peguin i per la rendició i la traïció dels que patien pels nostres, i vam anar. I va ser un altre dia d'orgull, de sentir-se orgullós d'aquest poble que lluita. Lluita per recuperar la llibertat que va ser arrabassada fa 300 anys. Com dèiem en broma, ens van prendre la llibertat amb una pacífica guerra i ara sembla que els catalans ho vulguin recuperar amb un violent referèndum o unes violentes eleccions. Orgull un cop més de formar part d'aquest poble a l'1 d'octubre. Però l'1 d'octubre que va obrir les portes al mes més vergonyós de la història de Catalunya, amb cartes que anaven i venien, amb dies que s'escolaven i de les 48 hores es van convertir en 10 dies, i aquella lamentable falsa declaració d'independència del 10 d'octubre, on no es va declarar res ni a l'eslovena ni a la hawaiana ni a la japonesa. I la segona traïció del 22 d'octubre, on llegeixen una cosa i en voten una altra i no baixa la bandera ni ho posen al doc ni fan res del que tocaria fer si hagués declarat la independència. I després d'Espanya, per protegir-los, n'empresona uns quants i altres, per dissimular, fugeixen a Brussel·les. I aquest poble encara, amb les cassolades i les vagues i els talls de carretera, mal orientats i desorientats, perquè tot això organitza Espanya, però encara lluitant, lluitant perquè els nostres polítics fa temps que han deixat de lluitar. La nostra dignitat, la nostra llibertat i la nostra independència. I encara 50.000 han deixat diners, temps i il·lusions per anar a Brussel·les a demanar que presos polítics, que la gran majoria no saben que en realitat són actors al servei d'Espanya, siguin alliberats. Doncs m'he de parar, perquè si no la veu em fallarà. Només puc estar orgullós d'aquest poble i d'aquesta gent que ens ha salvat la nació durant 300 anys i molt orgullós de formar-ne part. La meva manera de servir la meva nació, però, no és fer bulto i no és afegir-me a aquestes accions fetes amb el cor, però fetes sense el pensament lògic. La meva manera de servir la nació és formar part de la resistència, dir la veritat, destapar l'engany del qual hem sigut part, perquè aquesta majoria catalana per la independència es reorganitzi a l'entorn de la resistència independentista catalana i en els propers mesos, quan ja serem milions, declarar la independència. Visca Catalunya lliure, però sobretot visca la seva gent, la gent capaç d'afrontar el que sigui per retrobar la llibertat. Us estimem i per això fem el que fem. Gràcies, Catalunya. Dedicada aquesta part del programa a la gent vora de Catalunya, que n'és la immensa majoria i que per això té recuperar la llibertat que tots ens mereixem, toca tornar a parlar dels dolents, del que no funciona. Aquesta setmana s'han complert 4 anys de la pregunta trampa del 9-N, en la qual Artur Mas, flanquejat pels Rovires, Turull, Rulls, Fernández, Arrufats, i etc.,
ens va trair arrossegant-nos a fer una enquesta que va salvar la unitat d'Espanya i va impedir que fóssim independents. Aquella doble pregunta, que era contrària a tot el que ens havia dit el Consell Assessor per la Transició Nacional, l'Assemblea Nacional, l'Esquerra, tothom teníem clar que havia de ser una pregunta única de sí o no. I llavors, per sorpresa, el 12 de desembre del 2013, el dia que va començar la lluita de la resistència, sé que molts altres veu iniciar la lluita al mateix temps, però jo en aquell moment no vaig saber veure ningú més. Quan vaig veure aquella pregunta que impedia fer un referèndum, que ens abocava a fer una enquesta, i quan vaig començar a sondejar Mas, Forcadell, la cúpula d'Esquerra, Albert Pont, l'usurpador del Cercle Català de Negoci de mans d'en Ramon Carner, quan vaig començar a parlar amb Turull, que va dir que ens veuríem i va passar de mi, quan em van enviar López Tena perquè intentés enganyar-me i no se'n va sortir, quan Elisenda Pelosier i Joan Vives em van dedicar a intentar que jo abandonés la lluita per la pregunta trampa, quan VilaWeb s'amagava de mi, quan David Miró de l'Ara es va quedar tartamut, quan el Punt Avui em van dedicar a temps per després no contestar els emails, quan vaig descobrir en resum que Catalunya està podrida fins al moll de l'os i que tot el que tenim ho té Espanya, doncs aquell dia va néixer la resistència, però jo no vaig saber ningú més i per això vam agafar la bandera de Catalunya, perquè no vam veure, la vam veure allà a terra, vam veure que tothom va seguir generals traïdors i es va passar de la banda d'aquella pregunta trampa i de moment les coses no han canviat massa, però estem per canviar-ho. Allò que ja ho hem glosat i lluat com a molt emocionant i com a molt digne del poble de Catalunya va ser en realitat una trampa per no fer la independència. I per poder fer tot això altre que ha vingut després. Si haguéssim fet un referèndum com tocava ja, poques setmanes després de la Via Catalana i de la Cadena Humana que ens hi donava, que donava motiu per fer-ho, ja seríem independents fa 3 anys. Però el pla era allargar-ho tot, cansant-se, desorientant-se, i per això tot el que hem viscut després del 2015, 16 i 17. Val? Allà va començar la traïció. La traïció de l'octubre ja va començar amb claretat el desembre del 2013. Per això, per plantar cara a això, m'ha vingut tot el que m'ha vingut, amb amenaces, coaccions, segrets, tortura química, difamacions, etc. Ha sigut dur perquè estem preparant documentació que requeria veure-ho, veure un acte que es va fer al fòrum, Esquerra va fer un acte de força, 2 dies després d'aquella pregunta. I és un acte que es va fer amb tot el suport dels mitjans de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, perquè es tractava de trinxar el cervell de la bona gent de Catalunya, fent veure o mentint-los dient que allò era el que s'havia de fer. I en un discurs avorrit i llarg, sense dir gran cosa, com sempre fa Oriol Junqueras, és un misteri per mi, potser perquè jo l'he tractat en persona, però és un misteri per mi com hi pot haver una sola persona que pugui votar aquest individu. Un individu que va rebentar la FENEC el 1990, que va impedir la unitat independentista el 2012, que va mentir dient que si tenien 68 diputats declarar la independència aquella mateixa tarda, i aquest, el mentider, el servent d'Espanya, el que va ser fabricat artificialment el 2005 posant-lo en un programa del Talp espanyol, en Toni Soler, que li van inventar Sobirania Progrés muntant-ho talps espanyols com Elisenda Pelosier o Héctor López Bofill, de la quadra de Joan Vives, que el van posar de director del pamflet directe per promocionar-lo, que el van posar a Catalunya Ràdio, que el van posar a dit d'eurodiputat i que va ser militant només el dia de Nadal del 2010 i que només just després era president d'Esquerra, és a dir, un invent, una farsa, una trampa, una traïció, un engany, una mentida, un bluff. Doncs, fent un discurs, com dic, lamentable, plegat de mentides i generalitats, va deixar dues perles que van ser matxacades i, com ja sabeu que va dir Goebbels, una mentida repetida 1000 vegades esdevé una veritat. Doncs tristament el 324 és el somni humit de Goebbels, perquè es tracta de repetir totes les mentides. Segurament si busquéssim molt i veiéssim, que és una tortura que no desitjo ningú, si veiéssim totes les filmacions del 324 des d'haver començat, potser trobaríem alguna veritat, no sé, si parlen del temps o si parlen d'algun tema, no sé, el resultat del Barça del dia anterior. Però costa molt trobar cap veritat, el 324. Doncs el 324 va agafar dues frases que són dues de les mentides més traïdores i més infames
del discurs de Junqueras. Una era que la pregunta del 9N era millor que la que duia Esquerra, cosa que és una mentida, un insult a la intel·ligència. És com dir que és millor tenir un 600 cremat, antic, sense motor i el desballestament, que el cotxe que a cada algú li sembli sortit de trinca de fàbrica. Val? Junqueras va dir això, que era millor aquella pregunta, una pregunta que no permet fer un referèndum, una pregunta que no és clara, una pregunta que ja veiem on ens ha portat 4 anys després, això era millor que la pregunta normal, bona, digna i legal. Val? A aquest nivell de mentida estem parlant. I la segona mentida és Junqueras, que cobra dels espanyols per matar la independència, que per això el van infiltrar, ja l'any 1990 ja va fer mal a l'independentisme, ell i Rull rebentant la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, és a dir, us enfadeu molt amb els que peguen amb porres i tal, però després estimeu Junqueras, que és mil vegades pitjor que els que van pegar gent amb porres a l'1 d'octubre, perquè Junqueras assassina la nació. Això és molt més greu. Impedir que siguem independents i assassinar la nació és més greu que esberlar caps amb porres. I en canvi aquests els estimeu. La segona mentida, bueno, no és que sigui mentida, és una frase que tots l'haureu sentit i molts l'heu dit perquè no sou conscients que quan la dieu esteu treballant a favor d'Espanya. És dir que Espanya és una fàbrica de fer independentistes amb aquestes coses que fan. Això és una de les pitjors mentides i de les pitjors trampes que ens fan els espies espanyols com Partal, Puigdemont, Junqueras, Forcadell, etc. Perquè així baixem la guàrdia. Espanya el que ha fet és infiltrar-ho tot de manera que TV3, Catalunya Ràdio, Òmnium, ANC, el CDR, Universitats per la República, Crida a la Democràcia, PDeCAT, Esquerra, CUP i els grupuscles friqui essencialistes de Catalunya Acció i etc. treballi tot per ells. No són els cavernícoles. Sí que són cavernícoles en les seves actuacions, com hem vist a l'octubre i com veiem sovint, com hem vist a Sixena. Però això no vol dir que no tinguin un estat al darrere i que no sàpiguen com s'han de fer les coses. Ells ho han infiltrat tot i fan que es digui que són una fàbrica d'independentistes, etc. De què serveix tenir una fàbrica plena d'independentistes si després 72 traïdores i traïdors fan dues falses declaracions d'independència al Parlament? De què serveix ser una fàbrica plena d'independentistes, Junqueras? De res. De generar una depressió que ens heu generat i arrossegar-nos a unes eleccions trampa de mentida el 21 de desembre. D'això serveix. Per tant, volíem parlar d'això, de 4 anys. Portem 4 anys de lluita des de la resistència, perquè per una banda hi ha agents espanyols que són els que veieu a la tele, que és espanyola també, com TV3, i d'altra banda hi ha gent lúcida que ens estem organitzant i estem creixent per fer la independència. I heu de triar, no et pot saber-vos greu que a mi em van tancar, torturar i em difamen, i després estimar Junqueras i Puigdemont perquè aquests són els responsables de que passés. No es pot estar amb el butxí Junqueras, Puigdemont, Forcadell, Arrufat, Gabriel, i amb la víctima dels de la resistència. No es pot. Heu de triar. I sabem que és una tria molt dura, perquè han condicionat el nostre cervell durant decennis, des de la mort de Franco, ens han condicionat a pensar que Convergència, Esquerra, ara les CUP, abans Solidaritat, TV3, Catalunya Ràdio, VilaWeb, tot això treballa per nosaltres, tot això és mentida. Sense trencar aquest condicionament i desprogramar la societat catalana, no hi ha independència. Això és el que estem fent, i serà una de les planes més brillants de la història universal, haver desprogramat una societat orientada al suïcidi nacional, seguint els traïdors de Convergència, Esquerra i l'ANC. I aquí estem, parlant de l'espoli de Sixena. No entrarem com fem sempre, perquè això ja està fet abastament pels diaris espanyols sector processista, sobre els motius de fons i la compra i l'espoli i tot això, i l'abús que suposa robar de nit del Museu Diocesà de Lleida per endur-s'ho com fan els lladres cap a l'Aragó. D'això se n'ha parlat i no en parlarem més. Ens sembla més interessant 3 coses. Primer,
Fer-ho en virtut de l'article 155, però que ja hem explicat vegades que el 155 no és res comparat amb el que tocaria, que és el 116, que és l'estat d'alarma, excepció i setge, que és el que toca quan Catalunya suposadament hagués declarat la independència. Per tant, estem aquí on, davant d'una construcció mítica, també. Fem una cosa dolenta pels catalans i fem-la en virtut del 155 perquè així es distreguin del fet que el 155 és mentida i és broma comparat amb el 116, que voldria dir exèrcit als carrers, prohibició de drets de reunió, manifestació, llibertat d'expressió, etc. Una vegada més és una operació mental de fer que abordem contra una cosa quan hauríem d'estar pensant en una altra. Per tant, primer punt interessant, el robatori de les obres d'art de Sixena es fa perquè no ens n'adonem que tot va de mentida. Però aquí hi ha dos temes més importants. La resistència, tingueu clar que les declararem la independència, perquè si no ho fem nosaltres no hi haurà independència. Doncs quan declarem la independència, una de les primeres coses que farem és demanar arbitratge internacional perquè es torni el que es va robar aquesta setmana del Museu Diocesà de Lleida, en presència del seu alcalde, Àngel Ros. D'Àngel poca cosa, Ros tampoc, i de polític catalanista menys. No sé com es pot votar un alcalde així, i la seva condició de president del PSC condemna el PSC a la paperera de la història a Catalunya. Algun dia hauríem de veure, sabent que la CIA té pistoles que poden fingir atacs de cor des de 1974, algun dia caldrà investigar si la mort de Josep Pallach, que representava un socialisme realment català, haurem de veure si va ser accidental o en realitat va ser com la de la Muriel. Però deixem-ho aquí avui. Per tant, un tema fonamental, i és que, òbviament, com és el tema important i és el tema essencial, a Catalunya ningú en parla. És el que passa a totes les dictadures. A totes les dictadures s'ha de parlar de coses intranscendents o de coses importants amb un enfocament intranscendent i fals, perquè la gent no es desperti i tombi els dictadors de Convergència, Esquerra, etc. Si haguessin declarat la independència com tocava i com ens van dir a l'octubre, això d'entrar a robar les obres d'art per part d'un forces d'ocupació estrangeres és impossible. Per tant, de qui és culpa que això s'hagi pogut fer ara? Dels 72 que no van declarar la independència? Hosti, hi ha moments que és difícil fer aquest programa perquè et trobes havent de dir unes obvietats tan catedralícies i en canvi et trobes amb una reacció com si el que has dit fos una cosa d'un altre planeta. No, és una evidència. Vam fer un referèndum per declarar la independència, ens van dir que la declaraven, no la van declarar. I per tant, poc més d'un mes després d'aquella falsa declaració d'independència, Espanya roba d'un museu català. Per què? Perquè 72 traïdores i traïdors no van declarar la independència. Ostres, no costa tant això, eh? És la voluntat d'acceptar una molt dura mentida, que és que hem estat traïts per tots des del 1975. I potser hem estat fent de periodistes i hem estat explicant coses intranscendents. I ja ho sé que és dur. La nostra vida ha sigut mentida durant 40 anys. És dur. És molt dur. És igual que el show de Truman, la pel·lícula que ja hem comentat diverses vegades. Però és dur, però és la veritat. Per tant, no hi ha més. Però un altre tema molt important. Això que fa anys que dura, té sentit fer aquest robatori 10 dies abans de les eleccions que suposadament en depèn la independència de Catalunya? Això és impossible. Impossible. S'haguessin esperat després. La pregunta intel·ligent que tothom que escolta aquest programa hauria de ser capaç de fer-se és: a qui beneficia fer el robatori de les obres d'art 10 dies abans de les eleccions del 21 de desembre? Perquè a tots els delictes o els crims és sempre el primer és veure qui és el beneficiat. I la resposta de qui és el beneficiat d'aquest robatori del Museu Diocesà de Lleida només pot ser una. El beneficiat directe d'aquest robatori són els partits traïdors processistes de la falsa declaració d'independència,
Esquerra, Junts per Catalunya, PDeCAT, Puigdemont i CUP. És que no hi ha una altra explicació possible. Quan un es fa les preguntes, troba les respostes. Quan un es limita a seguir el que se li ordena des de TV3, mai trobarà la veritat, perquè TV3 existeix per enganyar-nos. Per tant, aquests que es podien haver esperat ho fan 10 dies abans de les eleccions. Per què? Perquè el poble desorientat, cabrejat, traït per les farses de les falses declaracions d'independència, les fugues a Brussel·les i els falsos empresonaments, s'emprenyi i vagi a votar o a Esquerra o a les CUP o a Junts per Catalunya. Espanya ajudant partits espanyols. És que no sé quina part no s'entén. Intento no entendre-ho i no puc. És a dir, pel que sigui, per formació, per experiència, pel que sigui, el meu cervell no em permet una altra explicació que això s'ha fet així per beneficiar Esquerra, les CUP i Convergència PDeCAT, el que li vulgueu dir. És això el que és interessant de Sixena. Sixena com a propaganda electoral de Puigdemont, Junqueras i CUP. És això. Per això ho han fet ara. A partir d'aquí, del 21D, m'interessa poques coses. Cadascú que faci el que el cor li digui aquell dia. I l'endemà, com diem sempre, apunteu-vos a la resistència, que és l'única manera de ser independents. Per això veieu que aquí en parlem poc, perquè aquí de les coses espanyoles i poc interessants no en parlem. I com que el 21 de desembre és una cosa inútil i espanyola, doncs no en parlem. És normal, oi? Com seguim dient, cada cop és més responsabilitat fer aquest programa, perquè hi ha una gent meravellosa. No començaré a dir els municipis per por a deixar-me'n, perquè cada dia tenim gent de municipis diferents que s'apunta a la resistència. Però és molta responsabilitat. Hi ha persones aquí fent esforços econòmics per tenir butlletes, per poder fer repartiment, per anunciar aquest programa, perquè ningú en parla. És el programa que tots els que manen voldrien que no existís. I per tant, des d'aquí vull enviar una abraçada als meus companys que estan fent esforços d'organització i econòmics per fer que aquest programa tan necessari i que trenca la unanimitat de la mentida, cosa que és imprescindible per poder tenir enganyat un poble, necessites que tothom li menteixi. Si només hi ha una veu que diu la veritat, un poble intel·ligent, format i valent com el nostre trobarà la veritat i declararà la independència. Nosaltres farem la independència quan serem prou gent per fer-la, perquè nosaltres forçarem unes eleccions quan siguem prou i farem la independència. I en això estem. Si vols la independència, vine a la resistència. Ara parlarem de López Tena, Marc Serra i petita reunió que vam tenir, breument del Cercle Català de Negocis i aquell llibre Raons pel Sí, i contestar dues preguntes. A veure, hem explicat ja en programes anteriors, jo vaig ser un tonto útil, que vaig entrar amb molta il·lusió a Solidaritat Catalana, vaig fer la campanya a les Rambles, encara girat de la porta quan em veia em feia unes grans abraçades, vaig ser coordinador de Ciutat Vella per Solidaritat i qui ho havia de dir, Marc Serra, anava boig per fer un tàndem a les primàries de les eleccions municipals del 2011. Els espanyols i la mala gent com Marc Serra sempre fan això. Quan hi ha algú de bona fe en un partit que han muntat ells, com és el cas de Solidaritat, sempre t'han de posar una espieta o sempre t'han de posar una bomba humana, com és Marc Serra, perquè la bona gent mai pugui guanyar. Si una persona com jo, que era respectada i estimada a Solidaritat en aquell moment, li poses una persona despreciada i rebutjada per haver rebentat el partit del Congrés de Manresa, com era Marc Serra, era la manera d'impedir que jo pogués fer res. Et posen una mala persona i mal polític com Marc Serra i ja no tens res a fer. Però tornant al principi. Explico això perquè Marc Serra i Alfons López Tena, els dos treballen per Espanya, per això van muntar Solidaritat, i els dos han tingut certa notorietat aquesta setmana. I per això parlo d'una anècdota. Hi va haver un acte quan jo era de bona fe a Solidaritat, això deu ser a l'octubre del 2010, un acte molt curiós, perquè Marc Serra, que ja l'infiltra en el 2010 a TV3, molt curiós, com sempre fan, el programa de la Lídia Heredia, de seguida el van posar com a responsable de xarxes, perquè ja era un projecte espanyol per fer-lo créixer.
O sigui, aquests milers de visites que té, molts són espanyols, però molts és de gent de bona fe que no sap que Marc Serra és molt pitjor que els que peguen en porra la gent per l'1 d'octubre. Doncs aquest Marc Serra no venia a les reunions de Ciutat Vella perquè la seva funció no era mai fer partit, ara ho entenc, clar. De què serveix anar allà si la teva funció és crear un personatge i rebentar solidaritat des de les xarxes un cop havent rebentat ja regrupament? Perquè has d'anar a les reunionetes de 10-15 persones de Ciutat Vella si saps que allò no durarà, saps que solidaritat era un projecte amb data de caducitat. Val? Però ell, que en secret portava la pàgina de Facebook de l'Oriol Bertran i que la va pifiar en aquest acte en concret, va dir un acte en el que parlarà en Oriol Bertran i jo mateix, que la gent va dir quina vergonya això, aleshores qui ets tu? I va haver de, bueno, com fa ell sempre, bloquejar gent i esborrar comentaris perquè la gent no vegi que està davant d'un traïdor espanyol. Doncs aquell acte, que hi era Alfons López Tena, el notari inhabilitat per fer una estafa de terrenys a Benidorm, cosa que cap partit ni cap mitjà de comunicació ens ha dit, perquè teniu explicat a un article del País, diria de l'11 de setembre del 2002, i que es va fer com Espanya fa amb el seu sempre, que és trucar al jutge per dir això que no corri perquè la cosa prescrigui. Val? Però si sabeu per què Alfons López Tena ja no és notari, és per això. Doncs aquest López Tena, que ja havia rebentat les consultes, esbatussant-se a Muriel Bertran arrel de les consultes, doncs muntant aquest projecte espanyol Solidaritat per rebentar reagrupament. I en aquest acte, doncs hi era el Marc Serra, jo hi era com a coordinador de Barcelona, i era Alfons López Tena, i vam anar acabant a dinar tots tres. Qui m'ho havia de dir? És un dinar d'aquests històrics, diguem, igual que he dinat amb Puigdemont sense saber que Espanya l'infiltraria per matar la independència. Doncs vam acabar dinant Marc Serra, que jo en aquell moment no tenia clar, sí que era un tio que no era agradable, però no tenia clar que era un espia espanyol, i López Tena en aquell moment me'l creia. I és curiós l'arrogància de l'individu, perquè li vaig dir, oh, tal, aquí, estic amb una de les persones més intel·ligents de Catalunya, i em mira i em diu, molt seriós, no era broma, diu, què vols dir només de Catalunya? O sigui, un tio d'aquest nivell d'arrogància, per altra banda, l'arrogància de Marc Serra és coneguda ja, i per una banda el David, que ara està a la resistència, no? O sigui que té sentit parlar d'aquesta reunió perquè aquests dos, que porten des d'aquell moment treballant per Espanya i rebentant la independència, aquesta setmana han tingut notorietat. Per una banda, Guillem Martínez, que és una persona de la que vam parlar amb el seu llibre La Gran Il·lusió, que em sembla un bon llibre per parlar del procés, tot i que deixa massa bé Alfons López Tena, i ara ho entenc, i també deixa bé el moviment del 15M, com si fos veritat, cosa que ja és mentida, val? Però deixant a part aquestes dues mancances, que no són petites, amb el Guillem vam anar a fer un cafè fa temps, i tenim pendent fent-ne un segon, perquè fa unes setmanes em va dir que havíem de quedar perquè li expliqués qui és qui en el món independentista. Bueno, encara no ha pogut ser, Guillem, t'espero. Però ha fet un article on Alfons López Tena desmunta el procés, però no és perquè sigui molt intel·ligent ni perquè sigui català, el desmunta perquè ell treballa pel CNI i ell el que ens explica són coses que ja sap. Però ell diu que anaven de farol, que mai l'han volgut, que van pensar que Espanya es faria enrere, que tot això, que sent cert, però el que fa és protegir els traïdors. Dir que són incompetents, que anaven de farol, que volen guardar el càrrec i que volien anar allargant les coses, és una mentida pietosa per ocultar la realitat de que són, com ell, infiltrats al servei d'Espanya per matar la independència. I a sobre ens el posen com que ell ja ho havia dit, clar que ho havia dit. Si ell treballa al CNI i ja sap que ho tenen tot infiltrat i això no acabarà bé, doncs ara el promocionen, perquè quan el procés mori ja definitivament a ulls de tots, podem muntar un projecte fals com Solidaritat 2 que intenti fer, i aquest com no se'n sortirà, fer amb la resistència independentista catalana el mateix que Solidaritat 1 va fer amb reagrupament. Clonar-ho, rebentar-ho des de fora amb diners espanyols. Doncs el que ens preparen és això. I per això López Tena fa aquest article, que molts haureu llegit, on sembla, diu, no, diu semblant que nosaltres no. Nosaltres diem que López Tena i tota la resta són infiltrats espanyols que porten anys fent comèdia. I en canvi ell ho intenta posar com no en saben prou, són regionals... No, és molt pitjor que tot això.
Però, a més, López Tena fa dos coses criminals més, que és donar per mort ja no només l'independentisme, sinó el catalanisme. I això sí que reflexa el que Espanya vol. És a dir, Espanya vol matar el procés i amb això matar la independència. Que sàpigues, Alfons López Tena, que t'has escapat de mi el telèfon, que m'has intentat mentir, que m'has intentat manipular, que a mi no m'enganyes. Jo no et tinc per tant intel·ligent. Evidentment, jo tinc clar que tu ets un traïdor que treballa contra Catalunya. No te'n sortiràs. L'independentisme i el catalanisme van molt més enllà que aquest procés trampa del qual tu has format part i que ara mires de fer de carronyaire i tornar-nos a enganyar amb una cabriola per muntar una segona solidaritat. T'estem esperant, ara ja no som aquells nanets que anàvem amb el lliri a la mà. Solidaritat 2 no arribarà a tenir cap èxit perquè us coneixem i us estem esperant. Per tant, López Tena, estàs acabat. I m'agradaria que gent que considero digna com Guillem Martínez no donés veu a aquesta gent que forma part de les clavegueres de l'Estat de la seva manera més clara, com és el cas d'Alfons López Tena. Seguint amb les clavegueres de l'Estat, hi ha hagut un vídeo de Marc Serra Parés animant a tothom a anar a votar el 21D i repescant les mentides espanyoles dient que el 27S no vam guanyar i fa un... dient que com ara Podemos al final ha votat no, que no vam guanyar per vots el 27S. Bueno, això és mentida. Primer, perquè no calia guanyar per vots, però que tu no pots retardar-ho 2 anys. Si tu vas a un programa electoral que diu que ni sí ni no, això no queda alterat pel fet que 2 anys després votis no. Que és que fa molta vergonya. Aquest Marc Serra, un Marc Serra delinqüent perquè lloga pisos turístics, aquest Marc Serra que és terrorista espanyol perquè m'ha difamat i ha col·laborat que a mi se'm mantingui tancat al psiquiàtric amb difamacions, aprofitant que Espanya li promociona la pàgina. Aquest Marc Serra que ara ha anat plorant dient que li tancaven la pàgina i el duien a declarar. Aquest Marc Serra que va rebentar reagrupament des de fora. Aquest Marc Serra que va rebentar solidaritat difamant gent abans del Congrés de Manresa. Aquest Marc Serra que em va fer fora de solidaritat dient que jo volia la unitat independentista. Imagina't, fet fora de solidaritat per Marc Serra perquè jo volia que els independentistes anessin units. Aquest bitxo, aquest individu, no pot voler mai la independència de Catalunya. Perquè en principi, quan siguem independents, no se m'acut que aquest no pugui anar a la presó molts anys. Ha comès molts delictes, ha comès alta traïció contra Catalunya, terrorisme d'estat contra mi. Per tant, no podeu plorar per la manca de llibertats a Catalunya i posar m'agrades o escampar vídeos del Marc Serra. Perquè, no sé, és com si estéssiu escampant vídeos de la pitjor comissaris de policia en època de Franco. I en aquest vídeo ens diu que hem de guanyar amb vots, que és una cosa que ja ens ho complica més, i després fa el clàssic, que és el populisme, i parlar de quan Franco matava gent i feia això, i dir que ja no ho poden fer. I això surt gratis sempre. Tu coles una cosa criminal dient que hem de guanyar per vots i que no es podia declarar la independència, i fas propaganda de Carles Puigdemont, la traïció és aquí, és en aquesta part que va la traïció. Te la cola en aquí. Val? No dir que ja hem guanyat i no dir que ja són traïdors els que no l'han declarat, sinó trobar excuses i coses que li venen directament del CNI, ell només les llegeix. I aleshores, per anar contra el nostre ventre, parlar del franquisme i aquestes coses, perquè això dona punts gratis sempre. I juga amb les emocions i la gent diu, ah, clar, el Marc Serra. Marc Serra és un agent espanyol. És molt més nociu per la independència que Arrimadas, Albiol, que qualsevol d'aquests. Els pitjors enemics de la independència són els que treballen per Espanya dient que són independentistes. Com Alfons López Tena, com Marc Serra, com aquesta gent. Per rematar ja molt breu. El Cercle Català de Negocis ha fet córrer un llibre gratuït que és Les raons pel sí. Bueno, això ara no toca. Ara el que toca és denunciar que els que havien de fer la independència no l'han fet. Ara estem per parlar per raons del sí. Però si hem guanyat un referèndum i no han declarat la independència perquè no han volgut. Si el Cercle Català de Negoci no fos un cadàver que no respecta la memòria de la seva ànima fundacional i creador, Ramon Carné, una persona que treballa totes les hores del dia
i que quan anava fent repartiment per tot Catalunya, després, i jo ho he vist, es canviava, es posava vestit i anava a parlar amb empresaris d'arreu del territori per fer catalanitat, per fer economia i per fer independència. I això li han bondat de contingut i ara és una coseta més de les que ronden per Catalunya. No estem en moments de donar arguments pel sí perquè teníem majoria al poble. Vam guanyar un referèndum i necessitaven declarar la independència. I tot el que no sigui parlar d'això és distreure la gent. Que és pel que serveix el CCN. Per distreure a la gent. És un honor dir que el CCN, l'esperit del CCN ja no està al CCN. Que és una clafolla, recordo l'Albert Pont, que es va escapar de mi quan li vaig dir que la pregunta era una trampa, amagant-se i tal, tot mentida. Doncs l'esperit del CCN està avui a la resistència independentista catalana, que és on tenim l'orgull de tenir el Ramon Carné, fundador i ànima del CCN. Per avui acabarem acabar amb dues preguntes breus. Aclareixo, la majoria de preguntes que se'ns fan o de mala fe, o es fan de bona fe, però perquè algú de mala fe li ha posat al cap d'aquella persona. La primera és, què cal votar el 21 de desembre? Dic, aquí la resposta és, voteu el que vulgueu. Aquí només hi ha els tres traïdors que van fer la CUP, Esquerra o Junts per Catalunya, que ens han deixat en ridícul davant del món, ens han mantingut espanyols no fent la declaració d'independència i ens han mentit, o els espanyols oficials de Podemos, Ciudadanos, PSOE i PP. Aquests ja entenem que no els votareu, i els altres feu el que vulgueu, però no espereu que nosaltres som independència, nosaltres som veritat, nosaltres som dignitat, i nosaltres no podem recomanar que voteu traïdors, per tant, feu el que vulgueu, però el dia 22 apunteu-vos a la resistència i junts canviarem la història i farem la independència. No ens pregunteu més per unes eleccions que no portaran la independència, que les ha convocat Espanya, que és un engany i on només es presenten partits espanyols. Nosaltres a la resistència treballem, fem política per la independència. No fem crítica de sèries de televisió dolentes. I una altra pregunta que se'ns fa molt, oh, i com fareu la independència? Primer, aquí sí que és cert que no anirem explicant. Nosaltres ens considerem l'única gent que defensa l'estat de Catalunya. I per tant entendreu que els que representen un estat no ho van xafardejant tot per Facebook, d'acord? Però sí que hi ha una resposta que cal donar. Com farem la independència? 1. Volent-la i després fent-la. Els que hem tingut ara no l'han volgut, per tant era impossible que la fessin. No han creat estructures d'estat perquè mai van tenir clar que volien un estat. No han obtingut reconeixement internacional perquè ningú es reuneix amb actors. Com s'ha de reunir un estat amb uns tios que saps que no volen la independència i que treballen per matar-la? Això ho sap tot el món? Com pots controlar el territori si mai ho intentes? Per tant, no ens podeu jutjar nosaltres amb la barra de mesurar d'uns actors traïdors a Catalunya, que són els que hem tingut al Parlament i són els que sortiran d'aquestes eleccions. Com ho farem? Volent-la, fent-la i amb 3 milions, 4 o 5 de catalans que ens donaran recolzament per forçar unes eleccions, declarar-la per majoria absoluta al Parlament i implementar-la. Cada dia som més gent a la resistència. Estem segurs de que la victòria de la resistència és l'única opció per ser independents i, a part, és inevitable. Voldràs ser l'última persona en canviar la història de Catalunya o t'apuntes amb nosaltres a fer història? Estem guanyant i guanyarem. És inevitable que guanyarem. Només ho podeu retardar, però retardant-ho no canviareu la història. Estem guanyant, guanyarem. Visca Catalunya lliure! Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya lliure. És una producció de KA Radio.